Senyor Sallent, nosaltres quan pensem en la policia sempre pensem en persones que es dediquen a investigar crims i a fer atestats i estar, diguem, en relació amb un mitjà molt hostil, no? Per un policia, quina és la satisfacció que pot trobar quan les dues persones o les persones que se senten davant de la seva taula arriben a una mediació i es pot concloure aquell problema d'una manera molt més pacífica que portant-lo al jutjat? Sí, és absoluta per un professional com un policia, que en definitiva el que li interessa és ser útil, ser eficaç, ser capaç de resoldre els problemes dels demés. Perquè sí, sovint tenim una imatge de la policia molt determinada, a vegades pels mitjans, a vegades per les novel·les, però la policia és molt diversa. Jo sempre dic que la policia té moltes ànimes, ànimes diferents, persones més orientades al que és la investigació de delictes, molt vinculades al procés penal, però hi ha un nucli molt gruixut dins de la policia de persones que s'han fet policies per ajudar les persones, perquè creuen que des de la policia és una bona plataforma per poder contribuir a millorar la vida dels demés i la vida en societat. I aquest és el motor d'aquestes persones. Jo no parlaré de valors, Déu me'n guardi, més tenint el doctor Torralba a la mateixa taula, no? Per tant, m'abstindré de fer-ho, però sí que els vull dir que la policia és una institució que neix en un moment molt determinat i neix en el moment en què apareixen els drets i es reconeixen com a tals, no? I en la seva pràctica, la policia, en aquesta garantia de drets i de llibertats, viu sobre el terreny la polèmica, els problemes, les dificultats, la contrarietat, les interpretacions diverses, i les viu immediatament. Per tant, el conflicte forma part essencial del dia a dia de la policia. Majoritàriament, com poden imaginar, les demandes que nosaltres ens fan són precisament d'això, de conflictes, no? I els hem d'abordar, els hem d'abordar. Hi ha diferents instruments. El clàssic, el que hem fet servir sempre, el que dona seguretat, encara que no sigui sempre el més útil, és el d'aplicar la llei, única i exclusivament, no? I què passa quan apliques la llei i no resol el problema, com deia el president del Tribunal Superior de Justícia? I què passa quan la llei no diu res per resoldre aquell problema? Llavors se plantegen dubtes d'intervenció, necessitats d'intervenir d'una altra manera. Pots marxar i dir, no va amb mi, no és una qüestió de la policia, podries fer-ho, però no és la nostra vocació. La nostra vocació sempre ha estat resoldre les qüestions dels nostres ciutadans. És curiós el capritxós que ha estat el destí amb la relació entre mediació i policia, perquè fa anys que treballem i indaguem i reflexionem sobre què podem fer en l'àmbit de la mediació i doncs, mitjans de principis d'aquest segle XXI, sobre el 2007-2008, vam començar doncs, grups de treball i fèiem una tipologia de tipus de conflictes en què podíem intervenir. I finalment hem intervingut d'una manera orgànica, clara i nítida en un dels àmbits que no ens haguéssim esperat mai que fossin els primers, que és el de la protesta ciutadana. La relació entre mediació i protesta en el cos de Mossos d'Esquadra és un èxit sense pal·liatius, absolut. A priori no ens ho haguéssim pensat mai, segurament forçats per situacions que no desitjàvem, per situacions que ens van fer revisar des dels fonaments com actuàvem. Això ens va portar, i si miren vostè les correlacions de les dates, doncs el novembre del 2011 a crear una comissaria doncs, que ara jo tinc la responsabilitat, que és la de Relacions Institucionals, Prevenció i Mediació, que conté una àrea que específicament es dedica a la mediació única i exclusivament. A la mediació, en l'àmbit de la protesta, en l'àmbit que menys esperàvem que ens hauríem de dedicar-hi. Va ser absolutament insòlid per nosaltres. Insòlid, forçat, si volen, però una experiència de gran èxit. I és un èxit en dues claus. Amb una clau interna,
amb una clau de cost, de reconeixement, de canvi de cultura organitzativa. És difícil introduir canvis en institucions com les nostres, i la mediació requereix, com dèieu, un canvi de paradigma, d'enfocament. Imagineu-vos això amb organitzacions jerarquitzades, molt formalitzades. Resulta, com a mínim, dificultós. Però també cara fora. Imaginin-vos vostès, hem vist les primeres imatges d'aquest vídeo que està premiat i també hem fet, de protesta ciutadana. Hem vist ciutats de Turquia i, a més, altres ciutats europees. Hem vist imatges similars a les nostres ciutats, malauradament, no? I, per tant, haver de parlar amb operadors, amb institucions, amb col·lectius en què a priori semblava que estàvem allunyats, en què a priori semblava que hi havia una gran distància. I, en canvi, el que dèieu abans, no? La paraula t'apropa, el diàleg t'apropa, el coneixes t'apropa. I les persones que constitueixen aquest grup de mediadors, dia a dia, s'han guanyat la confiança d'aquestes persones, perquè al final les ciutats són molts habitants, però les institucions, com deia abans de començar, ens acabem coneixent tots. I ells han anat acumulant un prestigi que és d'ells i que ens han donat el cos de Mossos d'Esquadra, un prestigi pel que fa a resoldre conflictes d'una manera diferent de la que es fa en el nostre propi estat, parlant, enfocant els problemes, delimitant, sent creatius, això podem fer-ho, això no podem fer-ho, fins aquí, respectant-se, reconeixent-se i reconstruint, perquè també és una història sobre fracassos. I el primer dia que no t'entens i el dia que detens el teu interlocutor, que has de detenir el teu interlocutor, et sembla que tota la feina que has fet se'n va en orris. Et sembla que no hi haurà continuïtat, no? Refer aquest pont. La veritat és que la feina que ha fet l'àrea de mediació del cos de Mossos d'Esquadra, en aquest sentit, és monumental. I ho és si tenim en compte amb el recorregut de temps que s'ha fet i en l'àmbit en el que s'ha fet. Què costa un dispositiu de policia? Quin cost té els disturbis a la ciutat? En tangible, en intangible, en cohesió social, en confiança en les institucions. Què val l'actuació de mediació que evita això? Cedir en coses a vegades trivials, parlar i entendre què és el que es necessita. Però aquest no era l'únic àmbit que havíem explorat, i aquesta és la perspectiva de futur que tenim ara. És a dir, què hem de fer a partir d'ara? Un àmbit en què ens sembla molt còmode avançar és en el de la mediació comunitària. És a dir, també ens trobem conflictes molt relacionats en l'àmbit comunitari, en el que de manera ràpida creiem que podem treballar-hi, aprofitar l'experiència que ja tenim, perquè, com els deia, la policia ha viscut amb el fenomen del conflicte tota la seva vida, des del segle XVIII que apareixem a Europa, no? I per tant, d'una manera o altra, encara que fos de manera matussera, quan tu vas a un conflicte i et truca un ciutadà, doncs moltes vegades resolies aquests conflictes mediant: escolti, no faci això, que no arribi la sang al riu, mirem a veure si podem resoldre d'alguna manera, no? Però ara la nostra societat té reptes grans que superen aquest àmbit més anecdòtic, reptes de convivència, en el que podem aprofitar la posició institucional de la policia, perquè la policia té un plus institucional de reconeixement com un operador de confiança per la ciutadania. Malgrat aquestes imatges, malgrat el que moltes vegades sentim, no? I per tant aprofitar per intentar construir amb d'altres una convivència millor. Vam explorar àmbits com el que era de la mediació en conflictes privats, vam fer-ho també amb temes de l'espai públic, amb civisme, i aquest és un àmbit on la policia local ha tingut més encert que nosaltres, o ho ha tingut més fàcil per distribució. És un àmbit on no podria dir que no ho fem, perquè a cada territori, a cada lloc, tenim oficines de relacions amb la comunitat que sovint operen en aquests àmbits de mediació, però sí que és un dels àmbits on haurem de sistematitzar el treball, on podem créixer,
on podem aportar novetats. Voldria dir també, des d'una altra perspectiva, que són molts els efectes positius que aporta per a nosaltres la mediació, la corresponsabilització. Hem dit abans que hi havia un canvi de paradigma, i el canvi de paradigma aquest és un canvi en què connecta el tractament del poder, dels poders públics, de les demés, d'una manera molt més, menys autoritària, molt menys vertical, en el que necessites establir un diàleg, fer-lo corresponsable de les decisions, i això t'aporta una forta legitimació. A banda, l'eficàcia i l'eficiència que ens dona, com assenyalava, no? I noves eines de progressió. La mediació, en el cas de la policia, és sobretot un instrument més al nostre abast. És un instrument que pot ser l'adequat en determinades circumstàncies. I ja veurem si és la policia que li pertocarà o no fer aquesta mediació, o si hi ha un altre operador que està en millor situació. Després parlarà doncs la degana i ens presentarà doncs la situació en el seu àmbit, no? I en alguns d'aquests casos doncs nosaltres no tocarà encara, doncs, en què intervinguem, i serà un altre operador que haurem de derivar. Però sí que hem de pensar en com integrem això, no? Com integrem una derivació quan nosaltres detectem situacions arreu del territori, en el que nosaltres hi estem, en el que estem desplegats, i en el que sovint som doncs una de les principals institucions el que té a base el ciutadà, més enllà de l'àmbit metropolità, no? Una mica hi som tots. Més enllà d'aquí, doncs, aquest àmbit metropolità, les institucions no són tan presents a vegades. I la policia és una institució que hi és a tot arreu i que pot derivar aquestes situacions. La mediació, per mi, redueix els costos socials i els costos també per la policia, els costos en tots els sentits, no només en el cost econòmic. Estic d'acord que si mirem costos econòmics anem molt equivocats, i sobretot aporta un valor pedagògic increïble per uns i per als altres, el que aprenem de l'uns i dels altres, i el que aprenem davant d'aquestes situacions. Per acabar, voldria dir-los doncs que espero en el proper temps, en els propers anys, en què estigui al càrrec d'aquesta comissaria, doncs poder aprofundir en aquest àmbit, poder seguir impulsant la mediació, perquè jo concebo la meva comissaria, la comissaria que estic al càrrec, com una comissaria que ha d'afavorir la palanca de canvi de la policia, introduir elements de modernitat com el de la mediació, que ajudin a enfocar les problemàtiques que hem d'afrontar des dels punts de vista. Moltes gràcies.